Ets un apassionat de les noves tecnologies com el Pol i vols dedicar-t'hi professionalment? Consell 1. Inscriu-te al Mobilitza't Mobile. Si tens entre 18 i 24 anys, has obtingut el títol de graduat d'ESO o equivalent i no has acabat cap altra formació oficial, apunta-t'hi i descobreix a fons el sector de la tecnologia mòbil, a més de formar-te professionalment en aquest àmbit tan fascinant i ple d'oportunitats. Aprendràs a dissenyar i programar aplicacions mòbils. Participaràs en activitats socials de divulgació de cultura mobile. Disposaràs d'un tutor durant tot el programa i podràs accedir a les oportunitats professionals que ofereix la ciutat. I per quan facis el salt a l'àmbit professional, instal·la't a l'EM Startup Barcelona. Si estàs pensant en crear una app o vols desenvolupar un negoci en el sector mobile, incubar el teu projecte en aquest espai ubicat a l'edifici Barcelona Growth del 22@ t'ho posarà tot més fàcil. L'EM Startup vol impulsar la creació i el creixement d'empreses mobile a la ciutat, atraure programes d'acceleració de referència internacional i enfortir l'ecosistema emprenedor de Barcelona. 25 empreses tecnològiques participen en els 3 primers programes d'acceleració establerts a l'espai EM Startup. Mobilitza't Mobile i EM Startup són 2 iniciatives de l'Ajuntament de Barcelona. Informa-te'n a Barcelona Activa.